Ei, què tal, família? Tinc una notícia dolenta. Bé, bona, dolenta. És bona perquè estem de vacances a Mallorca. Però també és dolenta perquè aquesta setmana no podré penjar un vídeo. Ja sabeu que més o menys des de maig tinc la costum de penjar un vídeo cada 3, 4, 5 dies. Però la setmana passada, abans de venir de vacances, no vaig tenir prou temps per editar i no he pogut posar cap vídeo. Sí que ja tinc preparat i gravat l'últim episodi d'Uncharted 4. També tinc gravat, falta editar, el primer episodi d'una nova sèrie, que ja veureu. I tinc molt material per començar a tenir també un vídeo bastant bo de Pokémon GO, que m'heu demanat i que sé que està agradant molt. I he recopilat molta informació per poder fer un nou vídeo amb un repte especial. Així que esteu atents i fins al pròxim vídeo. Adéu!